pluja abans de les curses populars de les festes de Gràcia 2017 i una humitat implacable no van aconseguir frenar les intencions dels 181 corredors entre totes les categories que es van apuntar a la prova. Estirar, escalfar i, com sempre, les categories de menys edat obren la competició. Els més joves mostren detalls que auguren un bon futur a l'esport menorquí. La medalla commemorativa els recordarà que hi van ser. Esperem que al contemplar-la sentin el desig de tornar-hi. Arriba el moment de les categories absolutes. Els esportistes es col·loquen en la línia de sortida amb clares intencions de mesurar-se en les seves pròpies marques i en aconseguir una bona posició. El ritme de carrera trepitja l'asfalt a diferents velocitats. El port de Mo és sublim per si mateix, però la presència dels vaixells d'època, amarrats, li posa la guinda. A la primera volta, ja es comencen a perfilar les posicions i els favorits assumeixen el seu paper. La disputa per la primera posició està entre Víctor Sabater i Antoni Godoy. Una mica més de distància separa les dues primeres fèmines. Per davant, Maria Pellicer, seguida de Laia Riudavets. Els atletes comencen a sentir el pes dels passos recorreguts. Finalment, torna a imposar-se el guanyador de les últimes edicions, Antoni Godoy. En fèmines, Maria Pellicer s'imposa amb un temps de 14 minuts 3 segons, guanyant totes les carreres de la temporada fins al moment. Estàs intractable avui, igual que sempre. Bueno, ha sortit un ritme portat, a veure abans si podia dur jo a ritme, i ha anat bé, han guanyat la carrera. Ara la lliga de curses només hi queda la de Cal Emporter i després la final, que en teoria serà Ferreries. A veure abans si me va tan bé com les darreres. Què té, bueno? He lluitat amb el Víctor Sabater, que és d'aquí de la illa, i bueno, i a l'última volta pues, he apretat una miqueta. Intento no perdre el ritme i bueno, i vaig a totes les curses. Porto 4, en 7, 3, 4 em sembla que porto. Tenim en Enviel Carreras, que de totes les curses de 55 a 60 anys que s'han fet enguany, ets guanyades totes. Com ha estat aquesta, Biel? Pues mira, aquesta se m'ha fet bastant dura. No sé si és per humitat, per esperons que hi ha a cada volta del circuit, però bueno, no ha estat de les millors carreres que he fet. He patit bastant. No, però guanyant ja basta, o què? Estàs acostumat a córrer a un ritme determinat i avui he corregut bastant per davall i interiorment no quedes prou satisfet. Perquè som uns viciosos de l'esport i aprofitant que estem de vacances pues hem vist la carrereta aquesta del circuit i mira, podem apuntar-se, són poques quilòmetres. La cursa de les Festes de Gràcia ha finalitzat. Les festes no han fet més que començar.